Barcelona durà a terme 13 projectes solidaris amb motiu dels Campionats Mundials de Natació 2013, que se celebraran a la ciutat del 19 de juliol al 4 d'agost. Un d'aquests projectes, el Genedu, permetrà que tots els nens de la ciutat aprenguin a nedar. Un altre se centrarà en garantir que les instal·lacions dels mundials siguin 100% accessibles. Els espectadors també podran col·laborar amb Càritas, Creu Roja i UNICEF amb la compra de la seva entrada. Qui vulgui, a part de comprar l'entrada, pot posar un euro més. I aquest euro, tots aquests euros que es recullin, al final es dividiran a parts iguales en aquestes tres entitats. Tothom que vulgui, els animem a fer-ho, és només un euro, ja sabem que avui dia la situació és difícil, però amb un euro més, com aquí esperem vendre moltes entrades, doncs es pot ajudar d'una manera important aquestes tres projectes, aquestes tres entitats. A falta de 50 dies per la inauguració dels Mundials i encara sense haver iniciat la campanya publicitària, l'organització assegura que la venda d'entrades està superant les expectatives. La disciplina amb millor entrada, de moment, és la natació. Americans, australians, això són gent que tenen molta afició a la natació i que, òbviament, si ja tenen previst vindre aquí, doncs venen previst, venen ja amb l'entrada comprada. No? O sigui, natació, realment hi ha una venda molt important, sincronitzada, segons quins dies també ja hi ha uns aforaments ja pràcticament, el 90 o el 80%, però molt, molt importants. N'hi ha que diuen que són déus, però el que és segur és que no són pas del planeta Terra. Són del planeta Aigua. Els mundials reuniran els millors atletes de la natació, el waterpolo, la natació sincronitzada o els salts de trampolí, provenents de 181 països diferents. Benvinguts a Barcelona 2013, Inspiring the World. Ens veiem a Barcelona. Ens veiem a Barcelona. Ens veiem a Barcelona. Ens veiem a Barcelona. Ens veiem a Barcelona.